Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de Tornaveu. Doncs per començar, aquest divendres 7 de maig se celebra la gala dels Premis Recercat 2021. L'Institut Ramon Muntaner, que és el creador d'aquesta iniciativa, ja ha donat a conèixer els guanyadors. Són l'Institut Menorquí d'Estudis, Joan Ramon Vinaixa i Fermín Pardo. L'acte de lliurament tindrà lloc al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa, que és l'actual capital de la cultura catalana. Els Premis Recercat tenen l'objectiu de fer valdre la investigació i la promoció de la cultura local i comarcal. I també aquest mes de maig, si sou fanàtics de les bèsties festives, esteu de sort. Les podreu veure en una exposició a Mataró. A la mostra, impulsada pel Ball de Diables de Mataró, s'hi podran veure bèsties com ara el drac de Torroella de Montgrí o la goda de Caldes de Montbui. Totes les figures exposades, que són al voltant d'una vintena, tenen un denominador comú. Han estat dissenyades per l'escultora d'imatgeria festiva Dolors Sans. L'exposició es podrà visitar fins al 29 de maig a l'Ateneu de la Fundació Il·luro de Mataró. I per acabar, l'Ajuntament de Barcelona ha presentat el pla Fem Cultura, amb l'objectiu de facilitar l'accés a la cultura a tothom. Amb un pressupost de més de 68 milions d'euros, el pla contempla accions com ara la implementació d'una sisena hora a les escoles per a activitats artístiques o poder visitar col·leccions permanents de museus de forma gratuïta. El Pla Fem Cultura també vol assegurar que la ciutadania pugui participar en activitats culturals activament. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!